Montserrat Carulla i Font és una de les dones empresàries i mecenes més destacades del segle XX i XXI català. Filla d'una nissaga d'empresaris procedents de l'Espluga de Francolí, Conca de Barberà, els Carulla representen la figura paradigmàtica de l'empresari català secular, sorgit d'un entorn rural que en condicions difícils triomfa plenament i destina part dels seus beneficis als projectes de país. Efectivament, els Carulla inicien la seva aventura empresarial l'any 1937, en plena Guerra Civil Espanyola, al crear els clubs de brou concentrat Gallina d'Or, que més endavant s'anomenarien Gallina Blanca. Gallina Blanca seria el punt de partida d'un conglomerat d'indústria alimentària anomenat Agroaliment, fundat el 1965, que agrupa marques tan conegudes com Ave Crem, Pans & Company, Bocata, Vicenturi, Fresco o Affinity, entre d'altres. Lluís Carulla i Maria Font, els pares de Montserrat Carulla, ja van destacar com a grans mecenes de país. Durant el fosc túnel de la dictadura franquista, van destinar grans quantitats dels beneficis empresarials en la recuperació del teixit cultural del país. El 1961, amb un grup de destacats empresaris catalans, van fundar Òmnium Cultural i, posteriorment, van contribuir a la recuperació i revifalla de l'Orfeó Català. Montserrat Carulla ha estat la continuadora de l'obra empresarial i cultural iniciada pels seus pares. L'any 2006 era nomenada presidenta de la Fundació Carulla, creada el 1973, per a promoure la llengua i la cultura catalanes i els valors que expliquen la història i el present de la societat catalana. Durant aquest mig segle d'existència, la Fundació Carulla ha treballat intensament per la recuperació de la cultura i la personalitat catalanes. Aquesta tasca s'expressa a partir de diverses línies d'actuació, com l'editorial Barsino, centrada exclusivament en la divulgació de la cultura catalana, o en el Museu de la Vida Rural, de l'Espluga de Francolí, que posa en valor totes les característiques de la vida tradicional a les viles i pobles de Catalunya.